Agafat el Jordi, l'han agafat els de la televisió, però ja ens el deixen. Mentre s'acaba amb la televisió, aprofito per dir-vos que el Jordi Sánchez és un activista polític de llarga trajectòria, ja va ser portaveu de la Crida de la Solidaritat a partir de l'any 83 fins al 93. També va ser conseller de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, director de la Fundació Jaume Bofill i des del 2010 adjunt el síndic de Greuges, i des del 16 de maig d'enguany és el president de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Jordi Sánchez. Molt bona tarda. Molt bona tarda i molt content de compartir aquesta estona en aquest acte, un de tants actes que aquests dies s'estan fent arreu del país, i us puc ben garantir que això que avui veieu aquí a la plaça Vella aquest estiu s'ha vist a moltes places, a molts indrets del país, perquè és molta la gent que aquest any també estem disposats primer a sortir al carrer el proper divendres a la Meridiana i després, lògicament, a donar sentit a tot el trajecte que hem fet fins ara, el dia 27, a votar i a votar la llibertat. Tenim molt clar que el trajecte que hem fet no l'abandonarem sense guanyar. Sabem que hem arribat molt lluny i estem, crec que tots ho podem compartir, molt contents del trajecte que hem fet. Ha estat un trajecte on hem demostrat civisme. És impressionant veure les mobilitzacions que hi ha hagut en aquest país amb la gran capacitat de civisme que s'hi ha demostrat. Hem demostrat unitat i crec que aquest és un element molt important. Aquest procés no és el procés d'un partit polític, no és el procés d'un líder polític, és el procés de la societat, és el procés del poble de Catalunya. I som tots units els que volem expressar la voluntat de ser lliures. Ens volen fer creure que som només un partit o una part d'un partit que volem tapar no sé quantes coses de corrupció, s'equivoquen. Evidentment que no volem ni corrupcions, ni actituds prepotents, que volem una nova política, però per sobre de tot el que volem és disposar dels nostres propis instruments per governar-nos. Nosaltres ens podem comprometre a governar-nos millor, amb lleis més ajustades a les necessitats del país, amb els recursos que aquest país genera invertits majoritàriament també en aquest país. Però nosaltres sabem, per sobre d'altres coses, que aquest procés, a part de cívic i d'unitari, ha estat el procés de la gent. Sense les mobilitzacions dels últims anys, ni les institucions del país, ni el Parlament, ni la Generalitat, ni tampoc els partits polítics haguessin arribat tan lluny. Crec que hem d'estar molt contents que la via catalana, la via lliure cap a la llibertat del nostre país, haurà estat gràcies a la mobilització de tots i cadascun de nosaltres. Hem donat una lliçó a Europa, i ho dic conscient del que he dit, una lliçó a Europa. Cap societat europea, cap, ha viscut la intensitat de les mobilitzacions que Catalunya ha protagonitzat els darrers anys. És també la nostra forma d'entendre el futur de la política, és també la nostra manera d'entendre el paper de la gent. És veritat que nosaltres ho fem perquè volem tenir un reconeixement internacional del nostre país. Però és veritat que ho fem també perquè estem convençuts que el nou país que volem fer el volem fer bastant diferent del país que ara ens obliga a mantenir-nos lligats a les seves cadenes. Volem una república catalana per poder fer una societat més justa. Sí, i ho diem amb totes les paraules. Volem una república per fer una societat més justa. No entenem un estat que impedeix que el nostre govern, el govern de Catalunya, pugui, per exemple, regular i lluitar contra la pobresa energètica, que el nostre Parlament no pugui aprovar lleis contra la pobresa energètica, que prefereixi el govern de l'Estat veure famílies sense capacitat de poder pagar el subministrament i, per tant, que se'ls talli el subministrament energètic d'aigua, sobretot de llum i de gas, amb un argument tan trist com que aquesta competència
és a Madrid i no de la Generalitat de Catalunya. I això ha succeït en aquest país. I prop d'un miler de famílies no han pogut tenir una actuació dels nostres governants com el que requerien perquè el Tribunal Constitucional ens ho va prohibir. O no hem pogut imposar unes taxes a les institucions bancàries per aportar una quantitat econòmica segur insuficient, però en qualsevol cas imprescindible per continuar fent o per incrementar polítiques d'urgència davant la crisi social. I no s'ha pogut fer perquè una vegada més Madrid, quan va saber que Catalunya volia legislar des del Parlament aquesta llei, va decidir que aquesta regulació la farien ells des del Congrés de Diputats. I ho van fer-ho, i van dir que aquesta llei era estatal i que Catalunya no podia governar. I ho van fer-ho, sabeu per què? Per posar impost zero a les institucions financeres. No han deixat ni recaptar recursos per lluitar contra la pobresa al govern de la Generalitat, ni recaptar-les ells. Qui són els amics dels poderosos, si no els que legislen a Madrid? Volem canviar d'estat per poder fer això. I ara, en aquests dies, que estem veient el drama de milers de persones que estan fugint de Síria, buscant un racó de pau, hem de veure com una societat, l'Alemanya, dona una lliçó a tots els governants europeus que d'una manera vergonyant han decidit que encara no és el moment de decidir quina quota de refugiats toca a cada país. És una vergonya que aquesta Europa, que es diu que és el bressol de la civilització, vegi com milers de persones venen a buscar un refugi de pau i els estats i els seus governants, començant pels de Madrid, encara no hagin decidit què fer. Nosaltres volem una república catalana per fer les coses diferents. I entre aquestes coses diferents, indubtablement hi ha el de la solidaritat internacional i el de donar suport a aquella gent que té més necessitats que nosaltres. Esperem que d'una vegada el que avui la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona i altres ajuntaments han demanat al govern d'Espanya que d'una vegada fixi quina quota de refugiats li correspondrà a l'Estat i també a Catalunya, que d'una vegada ho facin. Ningú ens donarà lliçons ni de solidaritat ni de progrés, mentre quan té el poder és incapaç de donar el que és imprescindible perquè famílies senceres puguin trobar una pau que en el seu país els hi han robat. Per això volem fer una república catalana, però per fer-la, i acabo, és molt important que no ens aturem en aquest tram final del recorregut. Hem arribat molt lluny, ho he dit abans, i crec que les coses van bé, sincerament, van bastant bé, però no ho tenim guanyat. Tenim un primer moment on hem de tornar a donar el do de pit, la diada. Que ningú s'equivoqui, la diada és molt important, perquè ens comptaran, perquè intentaran buscar aquell raconet on no hi ha gent per dir que la diada ha estat un fracàs. Recordeu fa uns anys quan vam fer la Via Catalana que van arribar a dir i van escriure en els mitjans de comunicació que havien posat figurantes de cartón piedra per fer la cadena humana. Doncs qui és capaç de dir aquestes tonteries, què no dirà si realment no garantim que aquests 5 quilòmetres i mig que és la Meridiana està literalment a petar. Per tant, tothom, un nou esforç. Ens agradaria, a mi el primer, us ho asseguro, que fos l'última diada. Ja m'hagués agradat que l'anterior hagués estat la darrera i en tot cas poder-la dedicar com un país normal a fer altres coses, no a reivindicar. Però ens toca encara estar al peu del canó. Per tant, si ho heu fet i us heu inscrit, sisplau, baixeu o pugeu, no sé, a Terrassa, suposo que baixeu a Barcelona, baixeu quants més millor a Barcelona. La gent que no s'hagi inscrit, si us plau, inscriviu-vos. És molt important perquè hem de garantir no només que hi hagi gent, jo estic convençut que hi haurà gent, tanta com altres anys, però hem de garantir, i d'això ja no n'estic tan convençut, que la gent està en tot el tram de la Meridiana. No és important estar a Glòries o al Parc de la Ciutadella, és important estar a la Meridiana. I la Meridiana comença des de l'entrada a Barcelona fins al final, perquè, insisteixo, som conscients que ens buscaran qualsevol petit forat.
Per tant, primer repte, Meridiana. Segon repte, el 27 de setembre. I torno a dir el mateix. És imprescindible que ningú pensi que la feina ja està feta. No està feta la feina. La feina l'acabarem de fer el dia 27. I el que no haguem fet fins al 27, el 28 ja no tindrà gaire sentit que ho fem. Per tant, us demano, ho demano en tots els actes que faig, per tant, si algú ho ha sentit, disculpes, però us demano que mentalment ara, i quan arribeu a casa físicament, agafeu un paperet, llapis, paper, 3, 4, 5 noms de familiars, companys, amics, veïns, persones que vosaltres creieu que dubten, que no creieu que ja han fet el pas decidit a donar suport a la República Catalana. Gent que potser fins i tot va participar en mobilitzacions anteriors i ara li ha agafat allò que és tan propi del país. Vols dir que aquesta gent, la gent que té dubtes, gent que segur que té dubtes raonables de saber si és el moment, vols dir que no estirem més el braç que la màniga, vols dir que no ens faran fora d'Europa, i les pensions, on se les trauran? Totes aquestes preguntes que són recurrents, perquè des de Madrid insisteixen en fer-les recurrents, nosaltres hem d'intentar desveir-les. I aquí cadascú de vosaltres sou imprescindibles. Per què? És molt simple. Cadascú de nosaltres té un cercle d'amics, de persones properes, que ens tenen a pressi i que nosaltres els hi tenim amb ells. I tenim una certa autoritat sobre aquesta gent. És el nostre cercle de relacions més íntim. Només nosaltres, cadascú de nosaltres, podem obrir un diàleg amb la gent que pot dubtar i que ens és propera. L'assemblea no ho pot fer-ho, no podem entrar al menjador de casa per convèncer o el fill o la mare o l'avi o el cosí o el tiet, no podem anar al replà de cadascú de vosaltres, en el veí, perquè ni tan sols el coneixem. Això ho heu de fer vosaltres, amb la confiança que ells us tenen i que vosaltres li teniu amb ells. I expliqueu amb tota claretat si ho tenen clar. I si no ho tenen clar i dubten, intenteu parlar amb ells, perquè parlant els dubtes se'n van i la gent guanya seguretat. I ja sabem que les pensions no depenen de si Catalunya és independent. És més, les pensions estaran més garantides en una Catalunya independent perquè la caixa de cotització es podrà dedicar íntegrament a les pensions. I d'Europa ningú ens fa la fora, perquè som a Europa. No es tracta de saber si entrarem a Europa. Quan algú diu, marxareu d'Europa, la pregunta és, expulsaran a 7 milions i mig de persones d'Europa? No, no expulsaran a ningú d'Europa. Fixeu-vos, l'altre dia el senyor Rajoy va anar a veure la Merkel i li va dir, sisplau, fes una declaració per dir clarament que Catalunya, si és un estat nou independent, no estarà a la Unió Europea. I la Merkel no va dir res de tot això. La Merkel va fer una declaració genèrica que s'havia de respectar la legalitat de cada un dels estats. Evidentment, només faltaria que la màxima mandatària d'Alemanya no demanés una apel·lació a la legalitat. Però no va dir que Catalunya estaria fora de la Unió Europea. I sabeu per què? Perquè Catalunya no estarà fora de la Unió Europea. Si han fet i fan tot el possible perquè Grècia no surti d'Europa, què no faran per mantenir Catalunya? Que d'acord amb els informes de l'estat espanyol, és una regió europea que porta de manera clara diners en el fons europeu. Per tant, sabem que estem en una estratègia de la por, que intentaran posar molta por. Avui mateix hem sentit el ministre, el president de la patronal i el president de les cambres espanyoles, per cert, president de la companyia Freixenet, renyant els empresaris catalans. Ells. I per què els renyen? Perquè els hi diuen que no poden fer manifestos ni declaracions com les que van fer la setmana passada, afirmant de tots els cercles empresarials català tret de Fomento Nacional del Trabajo, que els empresaris respectaran la voluntat democràtica del poble de Catalunya, que els empresaris volen que Catalunya es decideixi el futur, i molts d'ells que els empresaris creuen que en una Catalunya independent l'economia tindria un ritme de creixement molt més elevat.
la honestedat d'aquests empresaris, de totes les cambres de comerç de Catalunya, de totes, absolutament de totes, es va expressar lliurement el dijous de la setmana passada. I avui el que tenim és l'única cosa que saben fer des de Madrid: renyar i fer por. Doncs ni ens donem per al·ludits ni ens faran por. Nosaltres sabem que podem. Nosaltres sabem que en democràcia no hi ha res més potent que la voluntat d'expressada lliurement a les urnes. I nosaltres sabem, perquè ho hem vist en el carrer, que som molts els que volem la llibertat d'aquest país. El dia 11, tothom a la Meridiana. El dia 27, amb els deures fets, tothom anant a convèncer a la gent. I si el dia 27, a la nit, els resultats no són tan clars com volíem, perquè que ningú dubti que guanyarem, la pregunta no és si guanyarem, sinó si guanyarem per golejada. Aquest és el dubte. Que guanyarem no hi ha dubte. El dubte és si guanyarem per golejada. Si no guanyem per golejada, si no guanyem per golejada, i a les 10 del vespre, quan ja tenim els escrutinis a les urnes, ens diuen que hem guanyat, però no per golejada, i per tant sortiran els altres a dir que hem perdut, encara que haguem guanyat, que ningú se m'enfadi, però recordeu els deures que us he donat. Recordeu la llista que haureu fet avui a la nit. Pregunteu-vos si heu anat a buscar a les 3, 4 o 5 persones que podien dubtar. I si ho heu fet, voldrà dir que realment hem fet tot el que podíem. I si algú no ha fet tot el que podia, que com a mínim aquella nit tingui una llarga nit d'insomni. Per tant, com que és molt bo descansar i dormir bé, a fer la feina, ho tenim a tocar, guanyarem, que ningú ens vulgui fer creure que no podem, el que hem de tenir molt clar és que si volem, podem. Oi que volem? Sí! Visca Catalunya! Sí. Independència! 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 Independència!